el convenciment, transmetre aquest convenciment a una part de la població que no el té, potser passa per explicar i perquè s'entengui aquest plantejament econòmic, que potser és el que la gent entendria més bé, que no pas que expliquessis que si la llengua, que si els sentiments, que si la història, que si el catalanisme, etc. En canvi, la butxaca, que potser tothom l'entén, no? Ara, com fer arribar això, que el que més o menys els que llegim i els que ens preocupen en aquest tema, doncs sabem les qüestions de com van el corredor del Mediterrani, com van totes aquestes qüestions que des de Madrid sempre frenen. Com s'hauria de fer perquè clar, aquest procés no s'eternitzi i no sigui un 20% o un 30%, sinó que sigui un 60% el que realment ja tinguin el sentiment de que el que volen és, perquè a última hora és la subsistència dels seus fills, diguem-ho així, doncs el que volen és la independència de Catalunya. Com els polítics, qui hauria de fer aquesta tasca d'informació a nivell de base per transmetre tot això? Fa això perquè més, en principi tots. El que passa és que això es respondrà d'una manera molt ràpida, molt fàcil i ja està. En principi, ara, en uns termes més concrets. En primer lloc, que hi ha també un altre tema que crec que hem d'anar superant, i és la idea que això necessita i que cal, també una mica pel paradigma anterior. És clar, la sortida de la dictadura, o la democràcia sí que va ser, perquè en un règim autoritari i en una dictadura és l'única forma de fer-ho, sí que va ser un ampli acord transversal de molts sectors socials, econòmics, no tots els que es diuen ara, perquè també en aquest sentit jo no vull estar-me'n d'una anècdota, una petita anècdota de quan va ser Vicent Partal estava a Eslovènia, quan va ser la votació del Parlament declarant la independència d'Eslovènia. Llavors, en aquell dia, el diari, diguem-ne, central d'Eslovènia, que l'equivalent a La Vanguardia, el de tota la vida, el més llegit, el d'això, anava a pàgina sencera dient avui es vota la catàstrofe. I el dia següent, la votació del Parlament va ser majoritàriament que sí, declarar la independència, i el dia següent el mateix dia el mateix director posava per fi lliures. Doncs aquí també els que tenim una edat recordem que en un moment determinat La Vanguardia o l'ABC, els diaris aquells, en un dia determinat, a l'any 77 imprecís, vam descobrir que havien estat en favor de la democràcia i lluitant contra Franco des de l'any 36, tota la vida. Doncs aquí passarà igual en aquestes coses. Passa igual en aquestes coses. Doncs, però vaja, per centrar-me en això, clar, aquí no cal, però la independència no necessita, així com la sortida de la dictadura, que és una dictadura sí que necessita un consens ampli, la independència no, la independència necessita la meitat més un. És a dir, no es tracta de dir, no, és que ara resulta que tots els catalans unànimement han de dir, no, com qualsevol votació que es fa en un referèndum o com qualsevol votació que es fa en un Parlament, la meitat més un. Per tant, el que t'has de centrar, crec jo, o com a mínim aquesta és la tàctica que jo utilitzo, és la de centrar en aquells que poden ser la meitat més un, no en els altres. També perquè n'hi ha un altre element, o sigui, tota aquesta qüestió d'economia, etc., és important per una raó, perquè dona arguments. Si parles en termes de... I per això jo, tots els debats en els que he estat, l'última Barcelona Televisió, en la que van guanyar un 74% de la gent que telefonava. Tots els debats que es produeixen d'aquesta mena, perquè les altres no tenen arguments. Això seria diferent si parléssim en Escòcia o en Anglaterra o si estiguéssim parlant en Canadà. Però, com que estem aquí, aquí resulta que els altres no tenen arguments. O sigui, no tenen arguments, perquè es nega a la pregunta. O sigui, tu no tens resposta si negues la pregunta. Si admets la pregunta, llavors és quan et preocupes de saber la resposta. Però si la pregunta la negues, llavors no tens resposta a aquella pregunta. Per tant, des d'això no s'ha de parlar. Què era la primera cosa que s'havia de fer i que ja s'ha aconseguit? Superar el bloqueig mediàtic o social. Que la independència es parli d'una manera oberta, clara, sense embuts, i com parla, i exactament igual que es parla de si fas un pàrquing aquí o si fas una desviació de la carretera per allà. Com un projecte col·lectiu tan normal com qualsevol. I, insisteixo, que el que es tracta és de tenir la meitat més un. Perquè l'argument econòmic solament serveix, igual que tots els altres, només serveix per a aquells que tenen una prèvia decisió presa. I és que el seu país és Catalunya, els importa el que passa a Catalunya. Els que tenen una decisió presa que el seu país és Espanya i Catalunya és una part d'Espanya, tant els hi dona. De la mateixa manera que aquí no estem parlant mai en termes de, a veure, Vilassar de Dalt està pagant més impostos que els que rep. No pensem en això. I per què? Perquè
Bueno, perquè tu no penses que hi hagi una política deliberada de discriminació contra Vilassar de Dalt, específicament, i que per tant Vilassar de Dalt queda aïllat de tota mena de despesa pública per part de les administracions catalanes durant dècades i dècades perquè és Vilassar de Dalt. Això no passa. I per tant no existeix tampoc aquesta. Si féssim l'estudi segur que un any està una mica per amunt, un altre està cap avall, segur, perquè mai no es fa la despesa cada any al mateix percentatge en un determinat territori, una determinada població. Per tant, aquells que tenen com a referent Espanya i que són espanyols, en tots els sentits, tant els hi fa que això passi o deixi de passar. Aleshores, ahir, la qüestió fonamental és l'altra, és la d'aconseguir aquest 51%. I aquí, en les enquestes, per altra banda, aquí també el que té més importància sobretot és que hi hagi partits polítics parlamentaris que estiguin a favor de la independència, cosa que no hi ha. I quan dic que no hi ha, vull dir que a Catalunya mai no hi ha hagut. Perquè sí que hi ha partits que tenen en els seus estatuts, en el seu ideari, en el seu programa, en les seves resolucions congressuals, la defensa de la independència de Catalunya o d'un estat propi per Catalunya. Però mai no han anat ningú a les eleccions, com sí que ha passat a Escòcia, o a Quebec, o a Montenegro, per dir els últims, o a Groenlàndia, dient votings i si ens vota faig la independència de Catalunya en aquesta legislatura. És a dir, com a punt central del programa. Tots els partits han anat sempre a les eleccions, els partits corresponents, dient ara hem de canviar l'Estatut o ara hem de desplegar l'Estatut. I per desplegar l'Estatut, l'anterior o el nou, farem aquestes polítiques socials, no socials, les que siguin. Però sempre sobre la base d'aconseguir més competències, aconseguir més això, però no posar en qüestió i no proposar la independència com a projecte. Perquè això no passa a ser el projecte central. És a dir, tu no pots estar... Si el que vols és la independència de Catalunya, tot allò, tota la teva actuació política, parlant com a partit, serà en funció d'aquest objectiu, perquè passa a ser l'objectiu central. Per tant, en funció d'això, es prendran totes les altres decisions, entre elles la de que votes o deixis de votar al Congrés dels Diputats. Si no, no. Aleshores, aquí això no ha passat mai. És a dir, cap partit ha anat a les eleccions amb la proposta d'independència com a projecte, no com a horitzó, com a referència, com a principi inspirador, com a somni, com a il·lusió, etc., sinó com a projecte. Això és inèdit. Sí que estan evolucionant els partits catalans, els partits catalanistes, precisament per aquesta raó, perquè està desplaçant-se a la centralitat, perquè el seu electorat s'hi està desplaçant, perquè el fracàs de l'Estatut, recordem fa 3 anys que es deia, aquest estatut és per 20-25 anys, això ara 20-25 anys de desplegament, i per tant, ja veurem la següent generació que fa, però ara com ara, això queda d'aquesta manera. No ha passat,